Nosaltres, quan vam arribar aquí, a poc vam ser dels primers 10 cases que va vindre el Fornàs a viure-hi. La cooperativa ràpidament es va ficar en contacte amb gent que estava igualment interessat. Vam ser uns 60 socis i es van començar a construir les cases, que es veuen aquí les primeres, i llavors al darrere hi ha hagut ja la farmàcia, allà dalt, i al final es va fer el sorteig per veure on tocava les diferents cases. A poc s'han anat fent equipaments. El barri té molta vida, ve molta gent, tot el dia veus gent que ve a córrer, van cap a la piscina. Soc el Josep Maria Solanes, soc president de l'Associació de Veïns del Fornàs. El parc infantil és un dels llocs en què hi va molta canalla. Hi ha moltes mares, molts pares amb la canalla petita. L'altra zona que s'utilitza és precisament el parc de barres, la pista de bàsquet, l'skatepark, que hi ha potser un públic més juvenil, no? més adolescents, i l'altre que acaba de complementar seria el passeig. Aquí hi trobem més l'altre públic o l'altre sector, no? Més adult. El barri s'ha convertit en un punt de socialització, diguéssim, i puja més gent al pavelló, a la pista i tal. Ara, sobretot, hi faig molta vida fent esport i caminant i tal. Crec que des de la pandèmia que molta gent també s'hi ha aficionat a venir cap aquí i crec que té un recull de tots els serveis necessaris una mica per viure i fer-hi una bona vida, així que sí, escolliria aquest barri.